davant els problemes que es produeixen entre cotxes, bicicletes i peatons, dins del casc urbà, vos recordem que tots, ciclistes majors i xiquets i conductors de cotxes i motos, tenen que respectar les senyals i els límits de velocitat, incluïts passos de peatons, direccions prohibides, zones de no aparcament, etc. El pròxim dissabte, 15 d'agost, continuem amb la programació lúdica i cultural d'Estivella. A les 11 de la nit, en el pati del musical, hi haurà un concert entre boleros, tangos, bosses, zambas i balades, realitzada per Silento.